El projecte Intergeneracions per Ponent arriba aquesta setmana a la seva fi després d'un any de funcionament. 16 persones s'han format i han après una nova professió a través de la Casa d'Oficis i el taller d'ocupació de manteniment i rehabilitació d'equipaments i espais públics. Al voltant del taller d'ocupació bueno, podem destacar que la inserció, la inserció laboral ...bueno, Ha sido una persona a la que ha encontrado trabajo, pero a nivel profesional ha habido una reconversión profesional por parte de los, de los ocho trabajadores del taller. A nivel de actuaciones en la ciudad, ...pues las, hemos, hemos superado las expectativas de la casa de oficio y destacar los resultados mmm, de la formación del oficio de construcción de, de ocho jóvenes de Vila de Can. Eh, Podemos decir que un 50% ya están preparados para, para trabajar dentro, dentro de la construcción. Y los otros cuatro pues han adquirido las herramientas y hábitos laborables para, para poder acceder a cualquier puesto de trabajo. que, que li surja l'oportunitat. La, Durant l'acte de Cluenda, l'alcalde Carles Ruiz ha destacat la tasca feta pels participants al projecte i la importància de la formació per tenir més oportunitats en el món laboral. L'avantatge que tenen aquests tipus de projectes és que, per una part, els hi estàs donant unes eines personals de, de coneixement d'una feina, de coneixement de si mateixos, d'aprenentatge, d'educació, de pautes eh, socials també, i, i, evidentment, també de la feina de l'ofici que els hi està ensenyant, però per altra també que això es fa mitjançant feines al servei de la comunitat, feines de jardineria, feines de manteniment d'espai públic, amb la qual cosa la ciutat surt beneficiada i les persones també surten beneficiades perquè tenen aquest coneixement personal. I per recordar l'experiència, l'acte de Cluenda ha finalitzat amb una foto de família.